Hola de nou, som aquí a Li Bona Lletra, aquesta vegada parlant amb l'Alfred Tapscott. Si vostès han vist en cinema o en plataformes pel·lícules com La vampira de Barcelona o Mamà o papà, o fins i tot aneu a buscar produccions grans com Els Minions, sèries com les de l'hoquei, Natura sàvia, en tot això i molt més, la música de l'Alfred Tapscott els haurà entrat per les orelles gairebé sense adonar-se'n. I aquesta llista l'hem fet curta, perquè si repasséssim tot allò en què ha treballat, ens duraria tota l'entrevista. El tenim aquí, aquest compositor, per parlar de la seva feina, a vegades solitària, potser no prou reconeguda, una feina que porta a terme des de fa anys, instal·lat a Osona. Molt bona nit, Alfred. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos avui aquí. A vosaltres, per convidar-me. És veritat, això, que els compositors podeu tenir la sensació que dintre de què són els títols de crèdit d'una pel·lícula, de tot el que hi ha, esclar, evidentment ens fixem en la paraula, en la trama, i la música és allò que no ens hi fixem tant. Però moltes vegades aquesta és la nostra feina. La nostra feina és fer... Moltes vegades la gent pot sortir al cinema pensant: ah, hi havia música aquesta pel·lícula? I li dius: hi havia 60 minuts de música. I ell, però, potser ha fet la funció que havia de fer aquella música, que potser en algun moment havia de... ajudar que un trosset passés més ràpid, potser un moment havia de fer que un actor que potser no acabava d'actuar bé del tot, doncs l'ajudem, li fem una empenteta perquè allò t'ho acabis de creure, o acabi de ser prou emotiu, o acabi de ser... És a dir, la nostra feina ja és invisible, i som tres músiques que estem a la vegada en una pel·lícula: hi ha el diàleg, els efectes i la música. I moltes vegades la música és la que està darrere de tot i no passa res. És a dir, jo, de fet, una de les coses que m'agrada d'aquesta feina és saber estar darrere una mica, és saber trobar el teu lloc perquè la pel·lícula, que és un art molt bonic col·lectiu, no? És un art de cents de persones, doncs al final tot és pel bé de la pel·lícula, no és pel bé de la meva música. I has d'aprendre una mica a tenir poquet ego, en aquest sentit, com a músic, no? I mirar per la pel·lícula. Però sí que ens adonaríem, o ens adonem, que quan un director decideix no posar banda sonora en la seva pel·lícula, llavors sí que ens adonem que no hi ha música. L'hem incorporada, o sigui, la necessitem quan veiem cinema o sèries. Clar, vulguis que no, el cinema és un art que ja té, no té 500 anys, però ja té moltes dècades, amb la qual tenim uns codis molt ficats al cap, que hi ha moments que és com... no ens entra pel cap que aquest moment no hi hagi música, no? I evidentment, és una cosa superfalsa, no? És a dir, una pel·lícula que intenta, a vegades, no, explicar una cosa que sembla de veritat, a la nostra vida no hi ha música. No hi ha música. Però estem acostumats a veure una pel·lícula amb música i la necessitem en alguns moments. I és això que dius, que de vegades utilitzem el no posar música perquè l'espectador li cridi l'atenció. És com: ui, ara he d'estar alerta perquè aquí passa alguna cosa que no entenc, no? Això, i potser no entenc què és que no hi ha música, no? Però et fa estar molt més receptiu. De vegades amb la música ho... sabria dir-ho com, ho acaramelem tot una mica, ens passa tot més bé, no ens hi fixem tant en les coses, i això ajuda moltes vegades, no? Però això que dius, és a dir, de fet, un company meu, recordo que va dir una vegada, tot i que espero que no passi, perquè si no tindria feina, però si una pel·lícula és perfecta, perfecta en el sentit de que el guió és impecable, els actors són impecables, el muntatge és impecable, pot no necessitar música, perquè pot ser que et passi tota la pel·lícula perfecta sense música, però clar, és superdifícil i espero que no passi mai. Que no passi, que no passi. Com acabes en aquest món després d'una formació que també és molt musical, has estat al taller de músics en altres àmbits de la música, després fas un salt als Estats Units, però què encamina l'Alfred Tapscott cap a la composició i que la composició de bandes sonores en bona part? Jo penso que ja des de petit, vull dir, 20 anys, que ja ho veig una mica lluny, o 18, 20 anys, que ja estava treballant i fent coses, i m'atreia molt la imatge en moviment, és a dir, les pel·lícules, cinema, anuncis, és a dir, m'agrada molt veure coses visuals i m'agrada com el producte complet, no?, de veure una pel·lícula, veure-ho, i ho veia com una manera de jo poder aportar una cosa, poder aportar el que jo sabia fer, que era música, amb un art col·lectiu, això que parlàvem abans, no?, una mica, i ostres, m'atreia molt també la capacitat d'haver de saber fer moltes coses diferents. És a dir, és una feina que, per una banda,
al final hi ha moltes vegades que fer música és l'última de les coses que he de saber fer, perquè he de saber adaptar el muntatge, he de saber llegir el guió, veure la pel·lícula, interpretar, hi ha tot un conjunt de coses, i a més he de poder ser molt camaleònic perquè faig pel·lícules amb músiques molt diferents. Potser aquí he de fer un tema de jazz, potser aquí he de fer una banda sonora amb una orquestra i gravar una orquestra, potser aquí he de fer una cosa electrònica amb un beat a darrere, potser he de fer una cosa... I llavors, aquest ser una mica... saber-ne una miqueta de tot i no gaire de res, sempre m'ha agradat una mica, no? Ostres, a veure, si he de fer aquí una boleria, com he de fer una boleria? I anar a estudiar i veure, escoltar coses, veure com ho hauria de fer. I moltes vegades és com he de saber, he de fer veure que sé fer moltes coses, no? I ja m'agrada això, aquest tastet una mica de tot. I ser una mica multiinstrumentista, també? Tocar una mica... Bueno, això m'era... Sempre m'ha sigut natural. Perquè no tot ho fa l'ordinador, eh? No. Bueno, de fet, una de les coses que amb els anys he intentat que vagi sent com el meu segell propi, no? Perquè una mica en un món que evidentment som molts i on cada vegada hi ha més música de llibreria, música genèrica, pots treure música que està molt bé de molts llocs avui dia pel teu projecte. Llavors, jo m'he anat plantejant amb els anys una mica quin era el meu segell. I per mi el meu segell és que jo, no, el meu background, que és una mica curiós com a músic, que no he tingut una formació super acadèmica des de petit, no, que vaig ser molt autodidacta des de petit, jo vaig començar a tocar per un aniversari, em van regalar un piano petit, amb 10 o 12 anys, i vaig començar a aprendre, jo no vaig fer classes fins que érem bastant més gran, i a entendre jo l'harmonia, escoltar música, aprendre música d'escoltar música. Tot això fa que tingui un background una mica curiós, no? Una barreja de moltes influències com molt diferents. I després doncs sí que he estudiat, no? I he fet els superiors de tocar i el de composició. Però per mi sempre, en el fons, el que jo sóc és el que era aquell nen de 12 anys que escoltava música i que la meva mare em posava el Bruce Springsteen i després escoltàvem jazz i després escoltàvem Erika Badu i després escoltàvem world music, no? I d'aquí segurament també aquesta amplitud de mires musical que comentava. Bueno, no ho sé, és, al final he acabat pensant, això és el que jo soc, no? Com a músic, i llavors, contestant la teva pregunta, una mica doncs, tenia aquestes inquietuds des de petit, que tocava el teclat, de seguida vaig començar a tocar una mica la guitarra, mai he tocat massa bé res, però ho he trastejat una miqueta tot, no? Llavors, sempre per mi, fer música ve de... En la nostra llengua és de les poques que tocar un instrument no es diu play the guitar o play the piano. Play vol dir jugar, és a dir, tocar sí, vol dir jugar, i per mi sempre havia sigut jugar una mica, no? Llavors he intentat amb els anys anar recuperant tot això o adaptant-ho a la meva manera de treballar. Llavors, sí, tinc molta tecnologia, tinc molts ordinadors, tinc moltes pantalles, tinc molt de tot el que he de tenir per poder fer la meva feina eficientment i ràpid i tot el que és, però sempre intento recuperar allò d'agafar un ukelele i tocar-lo mal tocat, i llavors tindrem una banda sonora que hi haurà unes cordes que hem gravat a Budapest amb una orquestra fantàstica, perfecta, però després tindràs la cosa aquella humana d'algú tocant una cosa, no? I intento, quan tornant al que et deia del meu segell, no? Intento que hi hagi aquesta cosa humana. Aquesta cosa humana. De que sóc jo. I sí, mi, quan una sèrie o una pel·li diu música d'Alfred Tapscott, intento que artísticament hi hagi alguna cosa que sóc jo. No és... I ho he fet molts cops, i puc fer molts cops una música genèrica que em demanin aquí necessitem això, que s'assembli això. Moltes pel·lícules tenim una música de referència, que s'ha d'assemblar, bla, bla, bla. I puc fer alguna cosa que no sembli molt perquè he treballat amb molts, ajudant a molts compositors, de manera que he hagut d'aprendre a ser molt camaleònic i semblar aquest, semblar aquell altre. Però llavors, quan el projecte diu música, Alfred Tapscott, doncs intento que tingui aquest component com personal, no? Una mica d'una guitarra desafinada, no desafinada, però allò que dius, ui, que això és algú tocat, que ho ha fet algú. Que és un punt d'imperfecció que la fa humana. Sí, o que la fa com ho puc fer jo de malament. De fet, has estat a nivell internacional, has estat als Estats Units, a Califòrnia, vas treballar doncs, en projectes com el dels Minions. Després, tornes a Catalunya.
la temptació de quedar-se allà per un compositor de bandes sonores no era important? Es pot treballar igual des d'aquí? Sí. No, sí i no. És a dir, jo vaig marxar allà una mica en un moment que aquí no tenia moltes perspectives clares de què fer, i va ser com, va, ho provem. Tinc la sort de que tinc pel meu cognom. Hi ha gent que em pregunta, el teu nom és nom artístic? No, és el meu nom, el meu pare es diu Tapscott. I sóc americà, el meu pare és americà, llavors jo tinc doble nacionalitat. De manera que per mi anar allà era fàcil, en el sentit de que no necessitava visat, que és una mica complicat començar a treballar, aconseguir el visat. Llavors jo tenia la sort de que tenia un passaport americà, llavors podia anar allà i provar sort. Vaig anar i vaig provar sort, no coneixia ningú, vaig trucar a totes les portes que vaig poder i vaig tenir la immensa sort de que amb una entrevista per treballar a Remote Control, que és l'estudi del Hans Zimmer. Hans Zimmer, el compositor de bandes sonores com Gladiator, per exemple. Sí. Estem parlant de... Però jo quan ho sabia, o sigui, vaig saber que era allà l'entrevista quan vaig mirar l'adreça. Perquè allà tot era com molt secret, no? Un compositor busca un assistent, bla, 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 l'entrevista és aquí. Miro a Google Maps i dic, ostres, això és Remote Control, vale? És que és el seu estudi. Però vaig anar allà i vaig tenir la immensa sort de ostres, em van dir que van entrevistar 100 o no, 200 persones, i em van agafar per fer aquesta feina. I vaig començar, i home, vaig aprendre moltes coses, però també moltes de com no volia fer a la llarga, no? A llarg termini, com no volia fer les coses, algunes. I vaig aprendre moltes coses bones, però va ser, ja et dic, molt obridor de ment, en el sentit de dir, bueno, doncs sí, ha estat molt bé, ja aquell somni que tenies de, ostres, no? El primer dia entrava a l'estudi i el primer que havia de fer era la música del logo d'Universal. I ara com, uau, què faig jo aquí, no? I aquesta sensació d'impostor la vaig tenir tota l'estona mentre estava allà. És com, ostres, a més, te la inculquen una mica. No, jo no soc prou bo per estar aquí, no sé si estic preparat per estar aquí. Però bueno, al final estaves allà, treballaves moltes hores i feies la feina, no ho sé. I al final vam acabar Minions, un projecte molt bonic, vam gravar amb una orquestra increïble, o sigui, va ser tot increïble el procés, però jo necessitava tornar a casa una mica, i ja feia, quan vaig anar allà, 2014, feia 3 anys que vivia a Centelles. De fet, jo soc de Barcelona i vaig venir a viure aquí a través d'una amiga que em van oferir un pis als seus pares. Jo tenia ganes de marxar, m'agrada la natura, la muntanya, i vaig venir a parar aquí a Centelles, però ja dic, poc després vaig marxar cap allà, però va ser com, jo no vull viure en aquesta ciutat per tota la vida. Allà, contestant la teva pregunta, sí, és a dir, possiblement, si hagués estat 5 anys amb aquesta situació, treballant, hauria anat pujant una mica, potser un projecte que no podia fer un altre compositor l'hauria acabat fent jo, i potser al cap de 5 anys estaria jo fent projectes grans, americans. Però jo em vaig plantejar, no sé si no és el lloc on vull viure, i no sé si puc aguantar físicament 5 anys aquest nivell d'estrès, de pressió, perquè no, treballant projectes grans, i després ho he vist fent altres projectes grans amb altres compositors, no té per què voler dir sacrificar tota la teva salut i la teva vida. Tota la teva vida enfocada, això. I allà era una mica així, concretament en aquell estudi. Era un ambient que no m'acabava d'agradar, i el que hi estic molt agraït, perquè evidentment els desenes o 100 projectes que han vingut darrere, molts són gràcies a haver estat allà, i no puc deixar d'agrair-ho. Però no, jo vaig tornar, i la veritat és que quan vaig arribar tenia una mica de vertigen de dir, bueno, a veure ara què passa. Clar, aquí, a aquest país, hi ha prou indústria com perquè un compositor de bandes sonores com tu pugui guanyar-se la vida, pugui treballar d'això, i gairebé com a última pregunta, si no ens menjarem el temps al programa, però tenim prou gruix com perquè puguis venir dels Estats Units i dir, bé, jo ara treballaré aquí. Però avui dia hi ha internet, és a dir, si no, per l'únic lloc que costa molt treballar és per Los Angeles. Los Angeles tenen una cultura molt tancada de you have to be in town, és com tu has d'estar aquí. Però dius, però sí, tothom fa reunions per Skype, per què t'he de veure la cara? És igual, no?
però és molt difícil treballar en projectes grans de Los Angeles si no estàs allà. Com a assistent, sí, de fet jo he fet Outlander, una sèrie sí, que és, doncs, he fet alguns, les músiques d'alguns capítols i els he fet des d'aquí. O coses les he fet des d'aquí, però els icos, tu com a compositor principal, si no estàs allà no et donaran una pel·lícula. Però si no són coses, però coses europees, coses, evidentment, tenim fibra òptica, estem al 2023 i tots estem acostumats a veure'ns per una pantalla. Llavors, sí, jo faig projectes per tot arreu i és més, un parell de directors de Los Angeles han vingut a veure'm a l'estudi per venir un dia per repassar la seva pel·lícula, han agafat un avió, han vingut, han estat un dia, han agafat un avió i han tornat a Los Angeles per venir a veure'm a casa. Vull dir que al final, si vols, et mous i sí, jo penso que no hi ha cap problema. Indústria n'hi ha, tenim les plataformes, ostres, ara hi ha molta producció audiovisual, tothom li encanta veure a la nit, sí, empassar-se una sèrie, una temporada sencera en una nit, de manera que s'ha de produir contingut. El que volem intentar, i la gent com jo intentem, seguint allò que et deia del segell personal, és que, ostres, que no fem coses com xurros, sinó que intentem fer coses ben fetes i que totes tinguin una algo artístic. No és només donar contingut a la gent perquè es puguin passar pel·lícules, fast food, no, diguéssim, sinó bueno, fer pel·lícules i sèries doncs que ens hi sentim a gust i que creiem que és un producte ben fet. No? I que el compositor n'és una part importantíssima i avui ens hem acostat una mica, només una mica, a la feina d'algú com l'Alfred Tapscott, que des d'aquí està creant bandes sonores, en fi, pel món, una feina imprescindible també en aquest món de l'audiovisual. Gràcies, Alfred, per haver estat avui aquí i haver-nos acostat una mica la teva feina. I nosaltres doncs passem seguidament, després d'una pausa, a una altra entrevista dintre del nostre I Bona Lletra d'avui.